La preocupació pel medi ambient ha portat la humanitat a buscar fonts d'energia alternatives que no utilitzin els recursos del planeta fins a esgotar-ne les existències. Les energies renovables són molt més que un sector econòmic i professional. Són un repte de futur que afecta a tothom. Les energies renovables són molt diverses i es caracteritzen per ser una font d'energia inesgotable i respectuosa amb el medi ambient. El seu ús comercial és relativament nou, ja que s'exploten gràcies a procediments i tècniques que s'han començat a desenvolupar els últims anys. Això fa el sector molt atractiu per l'empresariat i per les persones que busquen ocupació. Al costat d'algunes amb més trajectòria, com l'energia eòlica o la solar, l'encariment del preu dels combustibles fòssils ha impulsat el desenvolupament de biocombustibles i la biomassa. En aquests dos terrenys és on el mercat necessita més professionals. El creixement de les energies renovables ha estat exponencial. Una de cada tres empreses dedicades a les energies renovables es va crear a partir de l'any 2000. De cara als propers anys, el sector podria arribar a generar 200.000 noves oportunitats laborals. A més, es tracta d'un mercat de treball poc afectat per la temporalitat. Un 82% dels contractes són indefinits. Les estratègies polítiques cada vegada donen més suport a aquestes energies. El govern espanyol té la intenció d'impulsar-ne el seu ús fins a aconseguir que el consum es dobli en els propers anys. La majoria d'empreses del sector a l'Estat estan dedicades a la instal·lació d'equipaments, però també hi ha un nombre important de negocis dedicats a la producció d'energia, a la comercialització i al manteniment. Precisament en el camp del manteniment s'espera un creixement de la demanda de professionals, ja que el nombre de plantes instal·lades està previst que augmenti en el futur immediat. Tot i que en alguns casos les noves energies poden ser un 40% més cares respecte a les tradicionals, poden arribar a ser molt competitives si es millora l'eficiència de les instal·lacions. Per aconseguir-ho, ja s'està intensificant la recerca en noves pautes i models de producció. La construcció i la instal·lació són el primer pas per explotar les energies renovables. En aquest camp, calen professionals amb estudis d'enginyeria de disseny, en direcció de projectes o en instal·lació de plaques solars. Una vegada instal·lada la planta, cal explotar-la i mantenir-la. Per aquesta fase es necessiten persones amb formació d'electricista o expertes en electrònica. Són professionals versàtils que poden desenvolupar la seva tasca en diferents tipus de plantes. En l'explotació de les energies renovables hi ha un tercer procés, el del desenvolupament estratègic. Es tracta d'accions a llarg termini planejades per optimitzar la generació d'energia, estimulant l'R+D, implementant noves funcions i millorant els processos existents. El personal que treballa en aquesta fase té estudis d'enginyeria tècnica o industrial amb formació específica dins del sector. Ha de tenir un bon nivell d'anglès i alta disponibilitat per viatjar. Treballar en el sector de les energies renovables és formar part d'un món que serà estratègic en el futur. A mesura que creixi el pes de les renovables, faran falta més persones especialitzades i eficients.